final de la Festa Major del barri de l'Estalvi, va arribar amb una proposta pels més menuts. Això va ser un ball de fi de festa que, malgrat el mal temps, la gresca va continuar. La parella d'animadors infantils, anomenat els Pipos, van ser els encarregats de fer riure a la canalla del barri. El que en principi semblava animar només els menuts va acabar fent participar també els pares. De fet, 5 dels assistents es van convertir en una nova banda del poble. Sota la direcció del pallasso protagonista van arribar a fer sonar una peça amb només campanes. Altres gags i un joc musical van acabar amb la seva actuació i van donar pas a l'espuma. Tot i que el temps començava a anunciar pluja, això no va frenar els petits per posar-se sota la gran caiguda d'espuma, samarretes fora i a deixar-se cobrir per aigua i sabó de tots colors. Una ruixada d'aigua de tant en tant per treure's la picor dels ulls i sant tornem-hi. Malauradament, però, el temps els va jugar una mala passada, ja que va començar a caure gotes, però els cuiners seguien endavant preparant les botifarres amb l'esperança de que el temps cedís. I així ho va fer. A la que l'aigua va frenar, les famílies que havien tingut paciència es van anar acostant a les brases per agafar el seu sopar, la botifarra. Àpat, que va donar pas a l'exhibició de balls de saló i al ball de fi de festa.